Aquest és un missatge de jo mateixa, la presidenta de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, adreçat a totes aquelles persones que viuen en aquesta comunitat, a totes les ciutadanes i ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. I el missatge és el següent: ja sabem que el govern ha tancat els bars i els restaurants d'aquesta comunitat autònoma. Per tant, nosaltres el que hem de fer és donar a entendre que hi ha solucions, que a casa nostra ho podem fer. Per tant, necessitem un tassó que és llarg, que és llargarut, que és cilíndric. Per favor, senyor company, tassons cilíndrics, no tassons redons, com vostè està veient, d'acord? Aquest és un missatge pel senyor company. Les galletes d'Inca, del meu poble, de la meva ciutat, per poder picar, i no m'agafaràs que picar, per exemple, que és el Parlament de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, sinó un picoteo, com se sol dir en castellà. Ja mira, quina és la presidenta del govern de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears? Jo mateixa, veus? Som jo que me veig, per tant, no hi ha cap dubte. Producte, bessons secs, que són de la temporada passada. Això són productes de Campos. Jo visc a Inca, com vostès saben, i des d'Inca Campos és un moment. Per favor, producció. Exacte. Un prevacoent és el millor de tot. Ho ensumes i no entra el virus. És que no entra de cap de les maneres. Per tant, ja tenim el producte local amb el prevacoent de cirereta. Ai, perdoneu, és que ara m'ha fet una mica... Veus? Això expulsa tots els virus. Expulsa tot. Pasar, por favor, con Pedro Sánchez. Sí. Hola, Pedro. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás, Francina? Bueno, la verdad es que aquí en Baleares estamos bastante mejor. Gracias. Me alegro porque en Madrid estamos teniendo las cosas... Bastante grave, ya lo sé. Qué guapo que es usted, señor. Muchas gracias a todos. Además, tenemos cerrados los bares y los restaurantes. ¿Has hecho como lo que yo te dije, Francina? Exactamente, señor. Te estoy haciendo un vídeo para enseñar a los ciudadanos y las ciudadanas de la Comunidad Autónoma de las Islas Baleares que podemos montar un bar, un restaurante en nuestra propia casa, en nuestro propio salón. ¿El salón de nuestra casa? Así es, señor. Sí, de acuerdo. Vale. Entonces, es que no tengo línea. Que cable s'ha romput, producció? Per favor, això segur que ha estat el senyor company. Mira, senyor company, si vostè és capaç de rompre la línia del telèfon, encara que sigui antic i vintage, per aquí no passaré. Això és demagògia. Volia aprofitar aquest vídeo per donar un missatge a la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Resulta que tothom està atacant, que tothom va en contra meva, que tothom se'n riu de jo i totes aquestes coses. Però, per favor, sos Francina. Això és molt important i molt necessari per govern de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Mira, senyor company, vostè mateix, que és el meu, diguem, arxienemic, vostè, sincerament, no mos podria dir a totes i a tots quina ha sigut la millor presidenta del govern de les Illes Balears, jo, perquè no n'hi ha hagut de cap altra, tothom ho sap. Per favor, ajudeu-me. Ja està, això, se pot anar a un bar.